abraçar, mesurant les paraules, explorant entre dins del record i flotant, buscant el paradís, retallant les distàncies que ens porten un món indecís de jamás. Des d'Osona, Santa Eugènia de Berga, l'Àlex del Baix. Trapecista. La por d'albergar l'altre dies, somiant la teva calor i somiant que correm el camí fins que aquella incertesa és que quan se'ns creuen el camí de jamás.